Lletra lligada a Ràdio 4 amb Maricruz Hernández. Cantem les dents després de dinar, cantem les dents després de sopar. Tantetes blanques, tantetes netes, raspall i pasta, cantem les dents. Posa la pasta sobre el raspall i frega't bé mirant al mirall. De baix a dalt, de dalt a baix, tant els ullals com els queixals. La veu de la Damaris Gelabert i aquestes cançons que ajuden a les criatures a aprendre la tenim com molt integrada. El que no sé si ja no tinc tan clar és si realment això de raspallar-nos les dents ho tenim ben après de veritat a casa i sobretot amb les criatures ben petites. Doctora María José Guerrero, bona tarda, benvinguda. Bona tarda. La doctora Guerrero és vicesecretària del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Esclar, ens trobem amb la Setmana Santa, que és aquesta setmana que la xocolata, per dir-ho d'alguna manera, és la reina, no? Potser aprofitem també per fer pastissos en família, per cuinar molt. No sé aquest binomi, càries, sucre... Bé, el consum de sucres refinats està absolutament lligat amb la càries. És evident que tots els estudis demostren que un consum elevat de sucres, i no tan elevat, un consum de sucres de manera continuada està lligat amb la presència de càries. És veritat que nosaltres insistim en que regular aquest consum de càries i evitar-ho és fonamental per tenir una bona higiene i una bona salut bucodental, però, a veure, per mantenir una boca sana s'ha d'instaurar aquest hàbit en el temps, i per instaurar el temps ho hem de fer de manera natural. Llavors, en un aniversari es pot menjar un tros de pastís, el dia de la mona es pot menjar un tros de xocolata sense cap mena de problema, evidentment. Això, com ens diuen sempre els pediatres i els nutricionistes, el problema és convertir allò extraordinari, no la celebració, en una qüestió de cada dia. Però si prens el sucre només de forma de veritat ocasional, no seria un inconvenient si després tenim una bona higiene bucodental, això també, no? Clar, estic pensant també, com que avui és un dia en el que ens escolten especialment mares i pares amb criatures molt petites, fins i tot estic pensant en criatures que encara porten el xumet. Hi havia un gest que encara no sé si es continua donant, però era com molt clàssic de sucar, no?, el xumet en alguna cosa, no? Fins i tot jo recordo el petita que s'arribava a sucar en mel. Afortunadament s'ha perdut bastant aquest hàbit. Abans era molt més natural. Està claríssim que és una barbaritat, com tu has dit. Posar a la boca directament sucre implica que aquest sucre entrarà en contacte amb les bactèries que hi ha a la boca i demés i provocarà càries. Nosaltres, quan els pares venen a la consulta i ens pregunten sobre aquests hàbits, són molt clars. La manera més senzilla d'evitar el consum de sucre és no comprar sucre. És no tenir-ho a casa. Clar, si tens, tu menges. Si tens, tu menges. Llavors, que en una festa t'ho trobes? Bé. Que arriba la mona? Vale. Que arriba el Nadal i els Reis porten cosetes? Gaudim, ens raspallem les dents després i ja està. Però de manera sistemàtica, al berenar, a l'esmorzar del col·le, tot això ha d'estar controlat i tot això no ha de tenir presència de sucres. Com s'han de cuidar aquestes primeres dents que sortiran, que són les que anomenem les dents de llet? Les dents de llet s'han de cuidar tant com les definitives. És curiós que hi ha gent que no ho té tan clar. Bé, perquè tenim la sensació que tenim un recanvi, no? Sí, i els pares a vegades ho diuen, no? Però aquestes són les que cauen. Sí, però mentre no cauen fan una funció molt, molt, molt important. S'han de cuidar raspallant-se periòdicament, 3 cops al dia, com si fossin les definitives. Perquè, a més, això dona l'avantatge de que el nen agafa l'hàbit. Ja. És molt important que el nen normalitzi anar al dentista, que el nen normalitzi raspallar-se les dents 3 cops al dia. Les dents de llet són delicades, són més delicades fins i tot que les definitives. Ah, sí? Estan menys calcificades i s'han de cuidar. També és veritat que l'etapa infantil és una etapa en què el consum de sucre, per desgràcia, malauradament, és més elevat que l'edat adulta en molts casos. Llavors s'han de cuidar especialment, amb un bon raspallat i un bon control per part dels pares i visites periòdiques al dentista. Alguna vegada en el programa, ara ja fa uns quants anys, havien tingut algun odontopediatre, no?, que té el focus posat especialment en els bebès, diguem, i aquesta primera etapa d'infància.
I, clar, ens deia que encara se sorprenia de que no tenim aquest hàbit de netejar la boca, ja ni les dents, no?, quan encara no han sortit, és a dir, les genives en els bebès. No sé si aquesta és una qüestió que, ara que ens escolten les famílies, hauríem de tenir clares, que és un hàbit que hauríem de fer, és a dir, i de quina manera, no sé si amb una gaseta, netejar aquestes genives. A la farmàcia podeu trobar, els pares poden trobar productes, pastes de dents específiques, perquè un altre hàbit que hi havia abans era no fer servir pastes de dents. Hi ha pastes de dents específiques per de 0 a 3 anys, de 3 a 6 anys, a partir de 6 anys, a partir de 12 anys, formulades específicament. I també hi ha estris que els pares poden comprar a la farmàcia per complementar. Lògicament, el nen, fins que no té certa edat, no es raspallarà correctament. Esclar. Llavors, sempre ha de començar una bona higiene als pares i després, amb el temps, ajudar el nen i que aquesta ajuda acabi fent autònom el nen perquè raspalli sense cap mena de problema quan vagi avançant el temps. Però a partir de quina edat seria l'adequada de començar aquest hàbit? En el moment que apareix la primera dent, s'han de raspallar les dents. Així de clar. Encara que només tindrem una denteta, eh? Bueno, tindrem l'incisió inferior, que serà molt mona, i després tindrem la paleta superior, i llavors la raspallem, freguem una miqueta amb la pasta de dents adequada, i ja està. I a poc el nen anirà acostumant-se i anirà trobant natural que es banya cada dia i que raspalla les dents també. En la gran majoria dels casos, els pares i les mares són bastant patidors. I suposo que el fet de no utilitzar moltes vegades pasta de dents és per aquest temor a que se l'empassi. Però suposo que la fórmula que porten per a aquestes criatures tan petitones no passaria res, és a dir, entenem que no poden glopejar, com ho fem nosaltres, no? Exacte. En qualsevol cas, no cal glopejar, els adults tampoc. És un hàbit... Però això costa molt, eh? És un hàbit, el raspall no s'ha de mullar i després no hem de glopejar. Aquest consell pot servir per papàs, també. Vinga, doncs va. Perquè aquest és un error, mira que jo penso, i ens ho heu dit moltes vegades els metges especialistes, no?, de la higiene bucodental, odontòlegs, estomatòlegs, però és veritat que és un gest, no sé el per què, però hi ha tota una generació que vam aprendre a raspallar-nos les dents, primer mullant el raspall i després glopejant molt. Que no et quedi res de pasta de dents. El món comercial té molt a veure amb això, perquè quan tu veies a l'anunci de Tor, no diré cap marca, veies que la pasta de dents, ocupava molt més fins i tot que el tamany del propi raspall, i llavors després, lògicament, allò feia una d'escuma a la boca, que allò era molt complicat de controlar. No, actualment les pastes de dents estan formulades d'una altra manera, i és molt important la quantitat. Quan els pares pateixen, perquè, ostres, i si s'ho em passa, a un nen se li ha de posar al raspall la quantitat de pasta semblant a un gra d'arròs. És molt poquet i ja serà efectiva. Quan el nen es va fent gran i l'adult podem arribar a un cigronet. Sí. Però no és necessari res més. A partir d'aquí, com que poses poca pasta, però sí que la reparteixes per totes les dents, no cal mullar el raspall, no cal esbandir. Veus, és una primera recomanació de la doctora María José Guerrero, que és vicesecretària del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Per això avui la volíem convidar també amb l'excusa, diguem, entre cometes, d'aquesta Setmana Santa, d'aquests moments en família, no?, on sortiran segurament molts dolços, però bàsicament també perquè aprenguem entre tots aquests bons hàbits des de que les nostres criatures siguin petites. I una altra qüestió que també ens preocupa, ara que parlàvem d'aquesta primera denteta que hem de raspallar, que és quan surt, perquè també les famílies, això ho anem comparant molt. Doncs la meva criatura ja l'ha sortit la dent. El meu no, I anem patint molt. Sembla una competició, a vegades. Sí. Venen d'urgències. És que a la guarderia tots tenen dents menys la meva. Exacte. Bé, hi ha una edat en la que es calcula que és la correcta per sortir, però cada nen té el seu ritme. L'edat oficial, per dir-ho d'una manera, són els 6 mesos. N'hi ha nens amb 3-4 mesos que ja els hi surt la primera denteta? Sí, no passa res. N'hi ha nens que amb 9 mesos, 10 mesos encara no la tenen? Sí, no passa res. El més important és que cronològicament portin un ordre correcte. Primer surten els incisius inferiors, després surten els incisius superiors, les pales. Després, cap als 6 mesos. Cap als 9 mesos surten els incisius laterals, els inferiors i els superiors. Després, posteriorment, surt el primer molar, el queixalet, el primer queixal cap a l'any. I després, a l'any i mig, surt l'ullal, surten els ullals, i després, als 2 anyets, el segon molar.
més o menys. Quan ens hem d'alertar? Ostres, doncs quan surt a l'incisiu lateral i no ha sortit al central. Ja, és a dir, és més important l'ordre que no pas el temps que triga a sortir. Correcte. Si tot continua amb el seu ordre, no patim, sortiran. Normalment qui té cura, diguem, d'aquestes primeres dents és el pediatre, no? Perquè són aquestes visites regulars que les famílies tenim molt integrades que s'han d'anar fent. Però no sé si valdria la pena consultar també un odontopediatre, no? Algú especialitzat realment amb les dents des que tenim la criatura. No sé si abans que surti la primera dent o just després. En odontologia no hi ha especialitats, però sí que, com tu bé dius, n'hi ha companys que estan molt preparats per atendre nens des d'edats molt petites. Realment hi ha gent molt ben formada, hi ha companys molt ben formats en nanos de 0 a 3 anys, de 3 a 6, i és molt important anar a l'especialista, anar a la persona, al dentista especialitzat en dents, perquè detectarà abans les patologies, detectarà fins i tot problemes en el creixement ossi, en la col·locació de les dents, etc que poden interceptar-se i previndre després altres patologies més importants. I aquesta primera visita quan l'hauríem de fer? Quan surt la primera dent és un bon moment per visitar el dentista, per anar, perquè el nen s'acostumi a seure al sillón dental amb la mamà, però començarà a integrar-ho igual que integra el pediatre. Ens evitarem molts disgustos. Quan als 6-7 anys arriben per primera vegada i sembla que vagin, millor no t'ho dic. I aquí dependrà també de la cultura que hi hagi a casa per anar al dentista, no? Perquè si han sentit que la mare o el pare pateix perquè diu aquesta tarda tinc hora amb el dentista, no? I ho dius amb aquella angoixa i ho passes molt malament, esclar, al final també transmetem aquests nervis. Sé que hi ha hagut algun company seu, algun col·lega de professió que em deia, de vegades et posen molt més nerviosos els pares, no? Que no les criatures quan seuen al silló. De fet, sé que en alguns centres especialitzats diuen la família primer que esperi fora i atenga el nen, no? Perquè si no els posarem més nerviosos. El nen sol és molt més autònom que el nen amb el pare. Yeah. És increïble com canvien, com són més ells i com s'atreveixen molt més. No tenen a la mamà al costat, no miren a la mamà, no esperen aquella afirmació i llavors decideixen ells. Nosaltres sempre demanem als pares, jo moltes vegades els dic, perquè diuen, i com el preparo? No li diguis res. Perquè tot el que els diuen és no pateixis, el nen es posa en guàrdia, has de ser valent, el nen es posa en guàrdia, et guanyaràs un premi si no plores. Clar, amb això... No us ho posem fàcil, ja ho veig. Clar. No diguis res, va al pediatre, doncs va al dentista també. No passa res, nosaltres ens encarreguem, ja sabem com fer-ho. Abans d'entrar en un altre terreny relacionat també amb la higiene bucodental, sí que pensar, se m'ha escapat abans que parlaven d'aquestes dents de llet, no? I d'aquestes primeres, no? Que surten. Si hi ha alguna cosa que poguéssim recomanar o aconsellar a les famílies per quan comencen a sortir, no? Que ja sabem que provoca molt de neguit, sobretot en els bebès, no? Quan són molt petitons. Hi ha alguna cosa que pugui calmar, que se'ls hi pugui donar per aquest moment, diguem, de sortida de la dentició? El procés de l'erupció de la dentició és un procés fisiològic i s'ha de viure amb naturalitat. També és veritat que hi ha pares que viuen amb l'angoixa de ja s'avancen, no? Li farà mal, li molestarà. Si realment hi ha molèsties i a més que pot passar, n'hi ha a les farmàcies, podeu trobar, es poden trobar objectes perquè mosseguin, que són tubets, que fins i tot es poden refredar, perquè quan hi ha una mica d'inflamació, apropar la mucosa a un material fred doncs pot ajudar. El fet de mastegar estimula i calma la molèstia i després hi ha productes a la farmàcia també específics per calmar una mica. Hi ha cremes que es poden aplicar. Fer massatges amb el mateix dit, amb la això mà, també funciona. Sí, això estimula la mucosa i calma una miqueta la molèstia. Tornem una altra vegada a aquesta higiene. Com l'hem de fer? Ens deies que amb poqueta pasta de dents n'hi ha prou. És veritat que al mercat en trobem milers. En el cas dels més petitons, la composició és molt més senzilla. Quan busquem una pasta de dents per adults, trobem de tot. Escollir entre el mercat a veure si val la pena gastar-se més diners i comprar una pasta de marca o quedar-te amb la marca blanca. Realment hi ha molta diferència entre unes i altres? Bé, les pastes de dents actuals estan molt ben formulades, i sí que el més recomanable és anar al dentista de confiança, anar a la clínica dental i fer la pregunta.
i fer la pregunta, perquè sí que és veritat que n'hi ha formulacions molt variades i que n'hi ha específiques per problemes per la geniva, específiques per problemes de persones que tenen més predisposició a paticàries, llavors unes porten més fluor, altres es dediquen més a la part antisèptica perquè eviten el sagnat de les genives, etc. Hi ha moltíssimes pastes al mercat. És cert que hi ha moltes cases comercials que ofereixen productes molt semblants, amb la qual dintre de la mateixa gamma de producte podem ajustar una miqueta el preu consultant amb el farmacèutic, però sí que és important fer servir una pasta de dents específica que ens vagi bé a nosaltres. I el raspall elèctric? En el cas dels nanos, val la pena introduir-lo? Perquè hi ha persones ja més adultes que diuen, mira, realment, a mi que no se'm dona molt bé, no?, raspallar-me les dents, provar l'elèctric m'ha donat aquesta habilitat que no tenia, no?, perquè fa una feina que jo no sé fer bé. En el cas de les criatures, també valdria la pena introduir el raspall elèctric o si se saben raspallar bé les dents, amb un manual n'hi ha prou? El raspall elèctric, com tu bé has dit, fa la feina. El que sí que és veritat que aprofito per colar una mica als pares també, que no sempre saben fer servir el raspall elèctric. El raspall elèctric normalment funciona donant voltes al capçal, llavors el que hem de fer és dipositar el capçal al costat de la dent, deixar el capçal treballar uns segons i moure el capçal a la dent del costat. I vols dir que nosaltres l'anem movent com si fos el manual. Correcte. Llavors, això és un problema, però el pobre raspall elèctric no té temps de treballar com li agradaria. Fer-ho servir també amb els nanos. Sempre que tinguin clar com es fa servir un raspall manual, no hi ha cap problema, i sempre que sigui un raspall específic per nens. Perquè un altre problema que tenim és que molts pares fan servir el raspall o el capçal d'adults amb el nen, i el capçal d'adults realment té una altra potència i de més, i no és aconsellable en nens. Però sobretot, han de tenir molt clar saber raspallar-se correctament amb el raspall manual. Vigilem que hi ha nanos que els dius que vagin al carrer del costat i necessiten el Google Maps, perquè no saben orientar-se. Doncs no extrapolem això a la higiene i que se'ls quedi sense bateria el raspall. Això no va dir. I no raspallin una setmana quan estan de viatge. Llavors, vigilem això, i si són autònoms i saben fer servir correctament el raspall manual, endavant amb l'elèctric adequat a la seva edat. És curiós això que ens diu la doctora Guerrero, però realment és així, no?, que de vegades ho donem per fet, perquè els que ja són d'una altra generació no hi hem tingut un altre tipus d'aprenentatge, que vam començar amb el manual perquè no hi havia la possibilitat de l'elèctric. Hi ha coses que tenim molt interioritzades que ens semblen molt evidents, però que podria passar això amb un infant o un noi i noia ja d'una certa edat que se li acabi la bateria de l'elèctric i que no sàpiga utilitzar el manual, de dir, ara amb això que faig que no es mou, no? Déu-n'hi-do com estem, eh? Hem de fer molts deures a casa. Vigilem. Escolta, ja per acabar, m'agradaria preguntar-te una qüestió que moltes vegades també es diu, és a dir, tu insisties molt en raspallar-se les dents com a mínim 3 vegades al dia. Suposo que ho hauríem de fer cada vegada que mengéssim, és a dir, si berenem, doncs també raspallar-nos les dents, però també es posa molt l'èmfasi en el moment de la nit. No sé si això es deu a que la saliva té una funció afegida que potser no treballa, no? Quan estem dormint no generem tanta saliva. Per què té una importància encara més gran, diguem, l'última raspallada abans d'anar a dormir? Has respost ja tu alguna qüestió, realment. Primer, perquè és la manera, nosaltres fins i tot insistim en que, perquè un altre problema que tenim és el temps de raspallat. Escolteu, feu amb ordre, no us deixeu cap dent, primer les dents de dalt, després les dents de baix, per la part de davant, la que veiem, per la part de darrere, encara que costi una miqueta, la llengua, no ens oblidem de la llengua, però dediquem-li 3-4 minuts al raspallat, perquè així la boca queda neta i es prepara per la nit. La saliva té una funció molt, molt important com a defensa i, de més, com tu bé has dit, per la nit les bactèries es multipliquen, sobretot si queden restes d'aliments i de més, és el moment en el que poden fer mal a les dents, perquè ho dic d'una manera molt planera, no? Sí, no, ja ens va bé aquest llenguatge. Poden fer mal a les dents realment i tenir una boca neta. I a més, una boca en la que, com que ens hem raspallat amb una pasta de dents normalment amb contingut de fluor, que això és molt important, i no ens hem esbandit amb aigua, aquest fluor ha quedat a la boca i es reincorpora de manera tòpica a les dents i d'alguna manera es repara, doncs les reparen tots els danys que s'han pogut fer o han pogut patir les dents durant el dia.
Ja veiem que parlant amb la doctora Maria José Guerrero, que és vicesecretària del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, d'alguna manera ens hem posat molts deures a casa, els adults també, perquè jo estic convençuda que aquesta era una conversa per intentar que les famílies poguessin acompanyar millor, no?, introduint aquesta higiene bucodental a les criatures quan són molt petites, però ens hem adonat de moltes coses que nosaltres, els grans, segur que estem fent malament o que podríem millorar, no?, com és el fet aquest de no glopejar tant, no?, i de raspallar-nos. Fixeu-vos que ha dit la doctora 3 o 4 minuts, com a mínim en l'última, no?, la d'anar a dormir. Hi ha gent que 2 minuts els hi sembla una pel·lícula. Una cançó de reggaeton. Ara als adolescents els hi diem una cançó de reggaeton sencera. Que no s'acaba mai. Doncs vinga, ja teniu, és un truc també, és a dir, que cadascú posi la banda sonora a la nit, no?, exacte, que vulgui, no?, i aneu escollint per torns, i d'aquesta manera doncs serà un moment també feliç, diguem, no?, de poder gaudir en família. Moltíssimes gràcies, doctora. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Som una dent, he de ser valent, no l'he de tocar, ja se'm caurà. M'ha caigut la dent i no m'ha fet mal, mira quin forat, no puc xiular. I arriba la nit, l'amago al coixí i el dia següent la dent ja no hi és. És un ratolí, és un angelet, canvia les dents per un caramel. I quan passa el temps surt un altre dent, maca i forta que he de cuidar bé. Però a l'altre costat ja me'n cauen 3, és com una cova de nanets. I arriba la nit, l'amago al coixí i el dia següent la dent ja no hi és. És un ratolí, és un